Bon dia, jo soc en Joan Tamayo Sala, professor de l'assignatura de Dret i Societat, juntament amb el company Jaume Sales. Dret i Societat l'hem dividit en dos i jo dono la part que en diem d'introducció als drets humans. Perquè t'has preguntat mai per què no has aprofundit o no hem aprofundit prou amb el que representen els drets humans a la nostra societat? Doncs en aquesta assignatura hem incorporat un passeig distret per veure què són els drets humans i què podem fer cadascú de nosaltres perquè siguin una realitat i no una ficció, no? I ho farem analitzant el que passa al nostre voltant. No estudiarem grans textos ni res, sinó estudiar el que passa al nostre voltant i veure com això afecta la vulneració dels drets humans o com s'estan vulnerant al nostre voltant. T'animes, doncs, a fer d'activista dels drets humans durant una part del curs. Us ensenyarem recursos, eines que tenim a l'abast per denunciar la vulneració de drets humans. Què puc fer jo com a ciutadà per millorar els drets humans a la meva ciutat o al món? Farem una visita sorpresa a una institució molt important que treballen pels drets humans i, en definitiva, farem que aquest passeig per la introducció a el que són els drets humans sigui agradable i sigui fructífera i aprofitable per tots vosaltres. Gràcies.